Situada damunt d'un turó i envoltada pel riu Clarià, la vila de Bocairent sorprèn el viatger en trobar-se amb la seva espectacular panoràmica. Es troba en un extrem de la comarca valenciana de la Vall d'Albaida, a 660 metres d'altitud. La seva particular situació orogràfica ha afavorit l'assentament de diferents cultures al llarg de la història. S'han trobat restes del Neolític en algunes coves, així com de diversos poblats ibers en xicotetes llomes de la zona. L'etapa islàmica va ser una de les més pròsperes i la que ha deixat un major llegat. La música tradicional, la gastronomia, les festes i alguns costums així ho demostren, a més d'alguns vestigis arquitectònics com els ponts califals. A meitat del segle XIII, la població va passar a formar part de la Corona d'Aragó i l'any 1418 va ser declarada Vila Reial. Des dels seus orígens, els habitants de Bocairent han anat humanitzant les abruptes riberes del riu en forma d'abancalaments, i en els llocs més propicis s'han construït fàbriques i molins, principalment tèxtils. I és que la força de l'aigua ha estat el motor que ha impulsat la indústria tèxtil d'aquest poble. Ja a l'edat mitjana era un nucli important de producció. En el segle XVI rebé el títol de Reial Fàbrica de Draps, el que va dotar Bocairent amb el llibre dels privilegis per a les activitats tèxtils, activitat que ha continuat fins als nostres dies. La importància del tèxtil queda ben reflectida amb l'escultura de ferro que hi ha a l'entrada de la població, anomenada l'home de la manta. Bocairent és ple de fonts i manantials, a més de ser el lloc on naixen dos rius, el Clarià i el Vinalopó. Dins del casc urbà es poden comptar prop d'una trentena de fonts, i a tot el terme hi ha més d'un centenar. Aquesta profusió de fonts es deu sobretot a la proximitat de la Serra de Mariola, declarada Parc Natural, i on el visitant trobarà innumerables atractius per a gaudir. Bocairent i la roca sobre la que s'assenta són una única cosa, de tal manera que no hi ha casa al casc antic que no tinga al soterrani una cova excavada. I es diu que totes aquestes coves antigament estigueren comunicades, de manera que hi havia sota terra una xarxa de passadissos que conduïa fins al castell. L'habilitat dels bocairentins per excavar la roca fou el que produí monuments tan originals com les covetes dels moros, la plaça de Bous o el convent rupestre.